Em dic Marcel Tomàs. I vosaltres? No et poses aquesta gorra, no? És automàtic, no? Una mica l'esperit aquest, no? Un cop vaig anar aquí a Pals, al golf de Pals, i tothom parlava així, amb el que es fotia amb la gorra parlava d'aquesta manera, una mica, Sí, deixava el cotxe a la Mercedes, deixava el cotxe a la Mercedes, un moment, Bé, per fer aquesta exhibició de golf és important una piloteta, perquè si no no seria golf, seria no sé què, seria taekwondo, una piloteta. Collons, quina pilotassa. Gràcies. La direcció del vent, Aquí a Pals és important la direcció del vent, És claríssim, la pilota, de fulai, vinga, va, som-hi. Mandar la piloteta. Segur que molts de vosaltres us preguntareu per què collons llença la pilota cap allà si el fuladeta a l'altre costat, No m'havia passat mai, això. Què et passa, guapo, guapo? Demana que el va. Aquí hi ha poca broma, ja, hòstia. Deixa, que encara no he acabat. Cachito mío, pedazo de cielo que Dios me dio, te miro y al fin bendigo la suerte de ser tu amor. Me preguntan que por qué eres mi cachito, y yo siento muy bonito al responder que porque eres de mi vida un pedacito. Estàs preparada? Va, som-hi, vinga. Hem d'anar junts, Una curva. Vine, Rambla, toma, vine. Collons, sí que canvia el temps ràpid aquí a Girona. No sé què podem fer tu i jo aquí.
Canvia tu, canvia. Bé, senyores i senyors, a continuació els hi cantaré una cançó d'òpera. El Nessun Dorma, del Turandot. És una tragèdia, aquesta òpera! Espera't que no sé... Només és res, no ha de fer res, pràcticament ho fem tots nosaltres, per això cobrem. És molt senzill, seria si li donem un aplaudiment així... Bé, atenció, en aquest moment de l'obra és quan entra el personatge, el malvat, d'acord? El Darth Vader modern, Vinga, que entri en Plàcido per la porta, que entri en Plàcido. En Plàcido, què? Puede ser, no puede Alguna pregunta, algun dubte?